Crec que ja podem anar començant i ja us heu anat incorporant les persones que assistiu a aquesta sessió. Bona tarda a tothom. Benvingudes i benvinguts a aquesta sessió que forma part del mòdul directiu de governança i ètica de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, mòdul que tinc el plaer de coordinar juntament amb el professor Cerrillo. Agrair, com sempre, vagi per endavant, agrair a l'escola per la confiança que ens ha tornat a fer en aquesta tercera edició d'aquest mòdul. Fa 15 dies vàrem tenir l'ocasió de compartir espai amb molts de vosaltres en una primera sessió del mòdul, també oberta a tothom, amb una taula rodona al voltant del futur al que s'enfronten els directius públics. I vàrem gaudir, crec que vàrem gaudir realment, amb les exposicions i debat generat entre els ponents, que van ser la Carme Colomina del CIDOB, la Carina Gibert de l'UPC-IDEA i en Carles Ramió de l'UPF. En aquella taula rodona vàrem parlar dels temes que marcaran l'Agenda 2024, de l'impacte de la intel·ligència artificial i de la governança robusta, un nou paradigma en la gestió pública en temps de turbulències. Us animo a visionar el vídeo per a aquells que no vareu assistir, si teniu temps i ganes, és clar. Avui parlarem més de present, segurament, però també seguirem parlant d'intel·ligència artificial i d'entorns turbulents. Jo diria que no només turbulents, sinó també imprevisibles, insegurs, incerts, incomprensibles. I ho farem a partir d'experiències reals en com afrontar problemes maleïts, els anomenats wicked problems, i maleïts no només en el sentit de dolents i malvats, que no sempre ho som, però amb els casos que abordarem avui, crec que podríem dir que sí, que seran dolents o malvats. Ho parlarem d'aquests problemes maleïts, sobretot perquè són de molt difícil solució i a vegades no tenen una única solució, mai tenen una única solució, sinó que s'han d'afrontar amb un conjunt de solucions potencials. I a més són problemes que requereixen resposta ràpida i immediata. I això, de parlar d'aquests problemes maleïts i de casos concrets, ho farem de la mà d'en Tomàs Roy, actualment director de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, a qui us passaré a presentar. Un plaer tenir-te avui aquí amb nosaltres, Tomàs. Igualment. En Tomàs Roy és enginyer superior en telecomunicacions a la UPC, enginyer superior en electrònica al Politècnic de Torí d'Itàlia, és llicenciat en Ciències de l'Educació a la UNED, màster en funció gerencial a les administracions públiques per ESADE, màster interuniversitari en analista d'intel·ligència per la UAB i postgrau en innovació i design thinking pel MIT dels Estats Units. S'ha certificat en diferents àmbits de ciberseguretat, auditoria i gestió de serveis TIC i ha assistit a cursos relacionats amb les seves funcions, com ara comunicació efectiva de l'IS, entre d'altres. És un directiu expert en ciberseguretat amb més de 20 anys d'experiència en el sector. Entre el 2002 i el 2004 va ser directiu de ciberseguretat i privacitat a Fiat GM Powertrain. Del 2004 a l'actualitat, ha desenvolupat diferents àrees de responsabilitat directiva en ciberseguretat a la Generalitat, al Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, com a directiu executiu del Centre de Seguretat de la Informació de Catalunya, el CSICAT, com a director de l'àrea d'estratègia primer i després director de l'àrea de Centre d'Innovació i Competència en Ciberseguretat de l'Agència de Ciberseguretat i en l'actualitat i des del 2022 com a director d'aquesta Agència de Ciberseguretat. A més, ha participat com a professor en màsters, cursos, xerrades relacionades amb la innovació i amb la ciberseguretat. Com veieu, jo crec que queda bastament acreditat, la llarga trajectòria i el coneixement expert en ciberseguretat, i també en com enfrontar-se als ciberatacs. Ciberatacs que, sens dubte, un problema maleït, que esdevé encara més retorçat, més complex, més difícil, quan aquests ciberatacs afecten dades especialment sensibles, com les de salut, i quan afecten també una organització sanitària de prestigi internacional, com va succeir al Clínic de Barcelona.
Sens dubte, analitzar, revisar el que es va fer, com es va fer, amb qui, per què, l'impacte que varen tenir cadascuna de les decisions que es varen prendre i els resultats finals ens aportarà una visió enriquidora i segur que molt, molt inspiradora. Doncs, amb això, moltíssimes gràcies, Tomàs, per ser avui aquí i poder conèixer de primera mà la complexitat de la ciberseguretat i com s'han afrontat tots aquests problemes al Clínic i en altres llocs. I abans de donar-te pas, per això espero un moment, dues coses. Primer, recordar-vos a tots els que assistiu que podeu plantejar les vostres preguntes, suggeriments i comentaris a l'apartat de QIA del Zoom. I us animem a fer-ho. Al final de l'exposició les traslladaríem al ponent. I dos, feu ja una falca publicitària d'una nova sessió d'aquest mòdul de governança i ètica que serà el dia 13 de març. Tenim prevista fer també una taula rodona en format virtual que, sota el títol de l'administració digital a l'administració intel·ligent, comptarem, tindrem l'oportunitat de comptar amb la participació de la Núria Espuny, l'Ascent Mori i la Paula Boet. I ara sí, ja sense més, Tomàs, et passo la paraula. Moltíssimes gràcies de nou. A tu, Linda, i gràcies per poder participar d'això, d'aquest curs. Dir-vos que ja veig que 5 minuts són el meu currículum, per tant, això ho haurem de millorar, perquè és el menys important. Però el que sí que crec que és important és, i estic parlant doncs, en un entorn favorable, la formació continuada. És a dir, jo en aquest moment, per exemple, m'estic encara traient una altra formació amb el tema, un màster amb tema d'intel·ligència artificial, no? I per què? Doncs perquè ara doncs, tothom està parlant de la intel·ligència artificial, per tant, som 10 de l'agència que ens estem formant amb això. O sigui, és aquest el tarannà, no?, de formació. I l'altra cosa és que sapigueu que m'alterno amb la meva dona. És a dir, quan no estudio jo, estudia ella. Per tant, sapigueu que tenim vides paral·leles curriculars. Molt bé. Vale? Aleshores, que això també doncs, és formem-nos contínuament i en família. No? Per tant, és una cosa doncs, que crec que es pot dir en aquest foro en el qual tots estem aquí ja per formar-nos. No? Simplement doncs, compartir amb vosaltres i passo doncs, a entrar ja amb la presentació. Espero que funcioni i es vegi correctament. Entenc que sí, no? Que es veu bé. Per tant, nosaltres vam tenir l'ocasió de viure un incident i molt important, molt rellevant, i aprendre moltíssim, no? En aquesta formació contínua no tot és l'acadèmia, sinó que també doncs, hi ha la realitat i en aquest cas doncs, per nosaltres va ser especialment interessant, doncs, ens va permetre bueno, tocar en primera persona a tots doncs, algo que afectava a la societat, no? Fins ara, molts dels nostres incidents tenien una particularitat molt tècnica i en certa manera, aquell morbo doncs, de què bons que són els dolents i què bons que som nosaltres. Però, clar, quan això va passar en el clínic, doncs, ens vam trobar amb la víctima, no? I això no estàvem acostumats. És una cosa que vam veure, per exemple, que Mossos sí que havia estudiat molt de temps l'adversari i al mateix temps havia estudiat la victimització. I des del punt de vista de la ciberseguretat, doncs només ens havíem dedicat a l'adversari. Però en el cas del clínic era molt evident la victimització. Per tant, vam tenir que fer una evolució en el nostre model, per entendre'ns amb carinyo, friki, no? I començar doncs, a entendre que en lloc d'estar doncs, una miqueta low profile i comunicar molt poc, doncs, intentar treballar la incidentalitat vinculada amb la responsabilitat proactiva i, per tant, la comunicació per restablir la confiança, no? I va ser realment una experiència que no ens esperàvem, i us explicaré doncs, alguns dels retorns que hem tingut, doncs, de ser proactius no només amb resoldre l'incident, que amb això som bons, sinó amb liderar la comunicació, no? I, per tant, doncs, això és el que avui m'agradaria compartir amb vosaltres des d'aquest punt, no?
Aleshores, nosaltres estem en un entorn avui, des del, jo diria des del 2013, els que ens dediquem a la ciberseguretat des de fa més de 20 anys, hem sigut una miqueta, bueno, allò de el mite de Cassandra, no? Hem dit mil maneres de morir i si algú ens feia cas, doncs no moria i per tant semblava que era mentida. I si no ens feia cas, doncs, doncs les coses passaven dolentes, no? I era una cosa doncs, complicada. En els últims períodes hem tingut una incidentalitat molt agressiva. Aleshores, allò que passava normalment a Michigan, Ohio, i que passava molt lluny, doncs ara doncs, està passant molt a prop i a part, doncs, des de l'anàlisi de riscos, doncs ens trobem amb que coses que no haurien de passar, perquè són molt improbables, doncs han passat una darrere l'altra. La probabilitat que passi una pandèmia, pam, ha passat. La probabilitat que hi hagi una guerra, pam, ciberguerra, i no una, dos. Vale? Aleshores, tot això doncs, ens ha ficat com a ciber en el 2023 en un any especialment intens en activitat, en capacitats, i que ens ha posat a la prova una miqueta com a bombers de la ciber, no? I per tant, bueno, ens ha pillat preparats, menys mal, perquè amb això doncs, hem pogut doncs, construir, reconstruir, diríem, la confiança en la digitalització. Vale? Per tant, ens trobem primer de tot doncs, amb aquest conflicte, sortim de la pandèmia, arriba el conflicte de Rússia-Ucraïna, després passem amb tot el que passa en inestabilitat amb l'entorn d'Israel i Palestina, tot el tema d'Àfrica també. Vale? Ens trobem també doncs, amb el fet, com amenaces aquesta la FON i la OTAN, ens trobem també doncs, amb el tema doncs, d'armes de destrucció massiva, en els quals s'incorpora doncs, també la ciberguerra. Vale? I tot el que té a veure amb la incidentalitat associada a infraestructures crítiques o, jo diria, directament ciberterrorisme. És a dir, allò que va a l'essència del nostre model, no? I, per tant, doncs, pot arribar doncs, a perjudicar doncs, els mitjans d'energia, doncs, d'aigua, inclús de l'agroalimentació o qualsevol cosa doncs, que en el qual doncs, avui, el dia a dia, doncs, hi comptem que funcionarà correctament. No? Després hi ha tots els fenòmens migratoris que generen doncs, per les diferents situacions geopolítiques i dintre dels reptes, aquí hi ha específicament, perquè ja us dic que tots els que us he dit tenen una dimensió ciber, però hi ha el concepte dels ciberatacs. I, per tant, ja s'estabilitza i si mirem també el Fons Monetari Internacional, doncs també hi trobaríem doncs, entre les principals top 5 amenaces, vale? I ens trobem amb que els ciberatacs doncs, són una realitat. Cada vegada que hi ha qualsevol acció política, doncs pot tenir una reacció ciber. Si ens trobem doncs, amb el fet de que Espanya recolza Ucraïna enviant tancs, doncs això implicarà doncs, un conjunt d'atacs pràcticament a tot l'espectre, diríem, europeu, però especialment a Espanya, i aleshores veus, doncs, per ordre, o sigui, Galícia, pa, fins a Catalunya, i algunes comunitats autònomes doncs, cauen, i altres pues, resistim a l'atac, no? I aleshores, bueno, ens trobem amb una situació on entitats que podríem dir que eren hacktivistes, no? Ideològiques, doncs s'orienten cap a nació-estat, comencen doncs, a significar-se políticament en una causa i, a més, s'hi afegeix el cibercrim. És a dir, moltes d'aquestes causes necessiten un finançament i comença tot a ser una mica barrejat. És a dir,
una entitat que abans era ideològica, doncs avui ens trobem amb que adquireix tècniques d'extorsió i molt properes al cibercrim, i entitats de cibercrim comencen a polititzar-se i s'apropen doncs, a causes de nació-estat. Per tant, des del punt de vista de ciber, ens hem trobat amb bueno, la tormenta perfecta, o sigui, ens ha passat de tot en els últims temps. Vale? Aleshores, bueno, ens trobem, si veníem d'un entorn molt, molt antic, en el qual doncs, es parlava de la utilització dels atacs cibernètics doncs, per mirar doncs, de desestabilitzar tot el que podia ser entorns d'energies, i aquí es parla molt de les Stuxnet, que és el primer atac que podríem dir una infraestructura crítica que va atacar, diríem, des dels Estats Units a una central nuclear de l'Iran, vale? I el que feia doncs, era alterar doncs, les lectures de la refrigeració dels reactors, i això va enretenir moltíssim l'avenç de l'Iran amb la seva carrera, doncs, diríem, cap a tota la part doncs, armamentística nuclear, no? Aleshores, bueno, aquí ens trobem amb això. Després veiem tot el que és el fet doncs, dels atacs orientats a la cadena de subministre, especialment el que és energètic, no? I això va passar doncs, en els Estats Units, i això doncs, va afectar a través d'atacs de ransomware que van impedir doncs, la gestió, diríem, de l'aprovisionament en el sector dels Estats Units de l'energia. Sapigueu que avui en dia els números d'atacs i les entitats que han pogut ser víctimes és molt ampli, és a dir, és més fàcil trobar algú víctima que no algú que no ho ha estat. Per tant, el que ens trobem en aquest moment és una cultura de que els incidents els tindrem. O sigui, per tant, no és allò de intentem o tranquils, no tindrem incidents, sinó què farem quan tindrem l'incident, perquè l'incident ens demostra la realitat doncs, que molt probablement en tindrem un, no? I aleshores hem d'estar preparats nosaltres, els nostres proveïdors, no? De dir, escolta, els nostres equips de comunicació, doncs què farem quan hi haurà un incident? Eh? Aleshores, en aquest moment ens trobem aquí, vale? I per tant, doncs, bueno, si fiquem tots aquests punts que ja us he dit, que en teoria cadascun d'ells és propi, no? No és de ciberseguretat, tots ells en veritat i tenen en conjunt el concepte de ciberseguretat. És a dir, qualsevol d'aquests temes, a darrere doncs, hi ha un vector d'atac de ciber, vale? I per tant doncs, ens trobem amb que quan arribem en el fet doncs, que la sisena amenaça és la de la ciberseguretat, doncs això, doncs, ja les altres cinc ja ho eren. Vale? Per tant, si anem a mirar les dades de quin és l'entorn on ens trobem, doncs tenim principalment de que els costos de la ciberseguretat són superiors a aquells doncs, de la seva protecció. És a dir, si un atacant et genera un dany de 10, és probable que per protegir-te hagis d'aplicar-ne 100. Vale? Per tant, o sigui, el fet doncs, de que quan hi ha un incident mai surt econòmicament viable, perquè hi ha tots els costos associats a l'incident i tots els costos associats a la reparació o remediació del mateix. Per tant, allò de que prevenir és millor que curar, doncs amb la ciber és bastant adequat. Eh? A menys que tinguem tots recursos infinits, que no és el cas, doncs la millor inversió que podem fer és intentar doncs, evitar tenir que respondre en un entorn incidental.
Vale? En tots els àmbits, el que veiem és que malgrat millorem moltíssim amb la component de ciberseguretat, cada any és pitjor. Per tant, si nosaltres millorem, els dolents milloren i, a més, ells tenen un model de negoci molt potent i, per tant, doncs, penseu que en l'entorn del cibercrim, molts dels entorns del crim normalment es tracta d'una component de la societat marginal. O sigui, tractar de persones o temes de drogues o, bueno, són àmbits febles de la societat. En l'entorn del cibercrim, no. En l'entorn del cibercrim ens trobem amb persones altament qualificades, molt competents professionalment, que no saben renunciar a fer-se molt, però que molt, però que molt rics en molt poc temps i amb molt poca capacitat de persecució, de que se'ls pugui doncs, imputar doncs, a danys i el que podríem dir l'autoria dels atacs. No? Per tant, o sigui, els casos que hem tingut doncs, de que s'hagi desmantellat o que s'hagi aconseguit atacar doncs, algun actor, diríem, dolent, les penes de presó a les quals s'afronten doncs són irrisòries en comparació amb la droga o o el tràfic d'armes, no? O sigui, estem parlant de 2 o 4 anys i amb uns beneficis multimilionaris, per no dir bilionaris. Vale? Per tant, és un tema complex, perquè és un entorn industrial de cibercrim amb uns models de negoci molt productius i amb un risc empresarial relativament baix. No vull aquí generar vocacions, però diguem que de moment els números els hi surten. Vale? I per tant, doncs, bueno, és un creixement continu en el qual, si nosaltres no ens espavilem, doncs ja la lluita és molt desigual. Vale? Però diríem que nosaltres, a través de l'orientació a l'amenaça i la ciberintel·ligència, doncs estem intentant, de moment, respondre als atacs i, en alguns casos, ser proactius o actius en la defensa, el que es diu defensa activa, perquè a Europa està molt mal vist dir atacar. No tenim exèrcits atacants, no? O com als Estats Units, el que nosaltres tenim són una lògica de defensa contra l'atacant. Vale? Per tant, doncs, amb la ciber passa el mateix. El que fem és una defensa activa. No? O sigui, hem d'intentar veure com disminuïm les capacitats de l'atacant i li fem invertir i gastar diners en modificar doncs, les seves formes d'actuar per tal doncs, de mantenir la seva eficàcia. No? Aleshores, bueno, ens trobem amb això, o sigui, un entorn on tothom és conscient que tothom està exposat, tothom sap que pot ser víctima d'un incident i que tot és l'escenari doncs és creixent, vale? En qualsevol dels àmbits que mirem. Jo sé, perquè a part us dic també que l'entorn legislatiu ens és molt favorable, i ja us dic que si parlem de fa 10-15 anys em sentiríeu aquí doncs, lamentar-me de la component legislativa, però en aquest moment tota Europa i la transposició que té cada país doncs és molt, molt correcta des del punt de vista de la ciberseguretat. També és cert que en aquest moment hi ha, no exagero, de 15 a 20 legislacions diferents europees que cobreixen temes de ciberseguretat. Però, principalment, podríem dir que la NIS, que gestiona, doncs, regula la part de les infraestructures crítiques, vale? A l'esquema nacional de seguretat, que és d'obligat compliment en el sector públic i tot els seus proveïdors, o altres com pot ser l'Artificial Intelligence Act, o el Data Act, o el Cyber Security Act, o el Resilience Act. Ja us dic, o sigui, n'hi ha moltíssimes que estan mirant perquè aquest entorn de
digitalització, doncs sigui una experiència, un benestar digital el més favorable possible, no? Aquí podríem dir que la ciberseguretat, després de molts anys de treballar-hi, doncs ens hem ensortit i no és veritat. O sigui, nosaltres hem intentat conscienciar des del punt de vista de ciberseguretat i no sempre hem triomfat, però el que és el més important que està passant en aquest moment és que tots ens estem transformant digitalment. I al transformar-nos digitalment, la vida està esdevenint digital. I, per tant, l'administració pública, els seus serveis i qualsevol cosa, des de l'oci fins al negoci, està esdevenint digital. Vale? Per tant, al final, i això ho hem vist amb altres temes, com és el tema de salut o el tema de l'alimentació, quan la vida s'ha de preservar, tot el sistema s'orienta per protegir-la. I en aquest cas, si la vida esdevé digital, doncs, no us preocupeu que totes les forces que té l'administració doncs, aniran en la protecció d'aquesta vida i regularan doncs, perquè des dels operadors fins als prestadors i l'administració siguin el més competents amb l'entorn de la protecció d'aquesta vida. Vale? Aleshores, deixem un moment que veig, em sembla que hi ha una pregunta de la Xesca. La capacitació dels empleats públics en la digitalització és complexa. Com podem tenir... Sí, digue'm, o va al final, això? Va al final, si et sembla. Perfecte. O per si l'has començat, si vols, ho dic per no donar tallar la... havíem pensat fer les preguntes totes al final, però si tu t'estimes més anar-les contestant sobre la marxa... No, no, jo m'agradaria molt, perquè us dic, o sigui, a part de que el tema de la ciber, com veieu, és molt ampli, a mi, jo també soc molt ampli, amb la qual cosa m'agradaria doncs, que us sentiu còmodes de que al final puguem parlar del que vulgueu, des de la intel·ligència artificial al context doncs, de l'administració pública, l'aproximació doncs, de la funcionalitat de la ciberseguretat o la protecció de les funcionalitats, o sigui, el que vulgueu. Però ja us dic, jo no em sembla malament, esperem al final, vale? I per tant segueixo amb la presentació, perdoneu un moment. Que... D'acord, vale. Doncs fem-ho així. Gràcies, Tomàs. Vale. Vinga. Ok, aleshores, molt bé, un moment que ara tinc un problema meu de tancar això. Vale. Ok, aleshores, simplement, doncs això, no?, de que quan més ens digitalitzem, més atractius som pels dolents. Quan més valores una cosa, doncs més gana, vull dir, més vulnerable ets. I en aquest moment no hem de veure la digitalització com quelcom que ens fa vulnerables, sinó com quelcom que ens aportarà grans beneficis i, per tant, per això mateix és objecte d'atacs. Vale? No diguem ara, saps com s'acaba això? Bueno, doncs anem al paper i al llapis. Dic, vale, però si anem al paper i al llapis, renunciarem a tantes coses que no hem de renunciar, que no. Hem de conviure en la digitalització, hem de promoure que la vida ha d'esdevenir digital, a més, de tots els entorns possibles on es genera vida, aquest és nostre, l'estem generant nosaltres, per tant, construïm-lo per disseny amb els valors de la privacitat i de la seguretat, de manera doncs, que el benestar digital, l'experiència digital, sigui molt positiva. No? I amb això també us dic que dintre del que són els àmbits internacionals, doncs potser serà per l'educació que hem rebut, però és veritat que el ser europeu mola, perquè aquí es preserva, a Europa es preserven els drets dels ciutadans, no? I per tant, doncs bueno, és una tendència a no tant a preservar el negoci o preservar l'Estat, sinó a preservar doncs, uns valors, uns drets digitals, doncs, que ens permetin, doncs, en certa manera, doncs, democratitzar i tenir cura d'aquesta digitalització, no?
almenys jo m'hi trobo molt confortable amb aquesta visió. Vale? Aleshores, si seguim, vale? Per explicar una mica doncs, què és aquest actiu que per mi doncs, té molt de sentit, que és l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, doncs què ens passa? Doncs que quan hi ha una incidentalitat, tots els incidents que passen a Catalunya passen per l'agència. O sigui, nosaltres som els responsables de garantir la ciberseguretat en el nostre país. Vale? I, per tant, doncs, hi ha entorns on les nostres competències, a través de la llei de l'agència, no es discuteixen. Jo us ho dic com a director de l'agència, que és confortable que les nostres competències no estan discutides. És a dir, nosaltres entenem perfectament qui és el CCN, no? Que és una entitat doncs, dintre del CNI que porta tot el tema doncs, de la promoció, de la protecció de l'entorn governamental, a l'INCIBE, que és el que porta doncs, la protecció de la ciutadania i l'entorn privat, al CNPIC, que és qui porta el d'infraestructures crítiques, i això que a Espanya, a més, cal afegir-hi al Departament Nacional de Seguretat i a més, ja per acabar-ho, no? El de mando de ciberdefensa, vale? Quan ho portes a l'entorn de Catalunya, doncs està força ordenat, perquè som nosaltres, som l'agència. Aleshores, tots aquests actors, quan volen tenir una transposició, diríem, efectiva al nostre territori, doncs agafen a l'agència i els hi traspassen. I, per tant, nosaltres, per exemple, del CCN, nosaltres som OAT, que és Oficina d'Auditoria Tècnica. Què vol dir això? Que nosaltres podem certificar, i això crec que és del vostre interès, hem de certificar tot l'entorn d'utilitat, bueno, d'interès públic de Catalunya. O sigui, no vindrà el CCN a emetre certificats, sinó que ho certificarem nosaltres amb esquema nacional de seguretat. Vale? Per tant, això és un tema doncs, que jo crec que és diferencial. De moment, cap altra comunitat autònoma ha assolit aquest nivell. Jo crec que ho han d'assolir totes, però és veritat que nosaltres portem bastant camí recorregut i amb això som referents. Dintre del que és l'INCIBE, amb aquesta promoció de la ciutadania i l'emprenedoria o l'entorn privat, doncs, per exemple, l'INCIBE ens ha escollit com a coordinadors del node de Galícia, València i Catalunya, on nosaltres hi tenim un especial interès amb l'entorn de l'excel·lència operativa en ciberseguretat i de l'entorn de salut, perquè és on ens sentim més confortables competencialment. Anirem creixent amb temes, doncs, per exemple, tot el tema de l'aigua i amb tot el tema d'energia i d'agroalimentari, perquè creiem que és un entorn on Catalunya és especialment doncs, significat. Però el que us dic és que quan INCIBE ha d'escollir a qui donar 60 milions d'euros fins al 2026, doncs ens fica a nosaltres a davant com a referent doncs, per coordinar aquests fons. Eh? I per tant, en aquest moment ens trobem amb una capacitat d'execució, d'excel·lència operativa i de realitat que altres comunitats autònomes no tenen, però que farem el possible perquè l'assumeixin. Perquè això de la ciberseguretat doncs és un treball molt col·laboratiu i tots estem interconnectats i, per tant, no, tampoc ens va molt bé allò de ser els millors. O sigui, el que hem de ser és entre tots doncs, prou resistents i resilients perquè qualsevol està connectat al final doncs, a través doncs, de l'entorn públic, doncs, a través de la xarxa SARA o en l'entorn educatiu, o en l'entorn universitats, o en l'entorn doncs, d'administracions públiques o de recerca. Al final hi ha molts entorns compartits que tots hem de fer l'esforç de protegir-nos, no? Perquè sí que és veritat que al final si no serveix de res ser el millor de la classe si els altres s'estan doncs, quedant enrere. I amb això nosaltres doncs, bueno, posem en col·laboració amb tots doncs, la nostra experiència real en això. No? Sapigueu que l'agència en el 2023 va gestionar un incident cada
3-4 hores. Vale? Si parlem de l'entorn salut, tenim un incident cada 8 hores. I, per tant, allò que molts de vosaltres esteu demanant, si us plau, que a mi no em passi, sapigueu que a nosaltres ens passa cada dia. Vale? Per tant, sí, som una miqueta doncs, bueno, els bombers de l'entorn ciber i nosaltres som experts en la gestió de la incidentalitat i per tant, doncs, bueno, totes les nostres capacitats doncs, conviuen, si és cert, amb la prevenció i en la protecció i, per tant, doncs, tenim tota una política i unes línies doncs, de programes i d'activitat cap a evitar els incidents, però ningú de nosaltres, perquè ho veiem cada dia, podem afirmar que no tindrem incidents, no? I jo crec que vosaltres mateixos, si mireu al vostre voltant, sabem que tindrem incidents. Per tant, a vegades hem de començar a parlar de què farem quan tindrem un incident, no? I què farà el nostre proveïdor quan tindrà un incident. I com ens entrenem que quan tindrem un incident i, per tant, tenim un protocol d'incidentalitat correctament definit i sabrem, no? No improvisarem i no ens ficarem nerviosos, sinó que, bueno, malauradament, tindrem un incident i el gestionarem molt bé, no? I això és el que hem de pensar. Vale? Per tant, nosaltres, com us explicava, sempre hem sigut, i ja us dic que portem més de 20 anys en l'entorn de la ciber, però l'última adquisició que hem ficat dintre el nostre model és la comunicació, no? Aleshores, aquí no us amago que jo no sóc expert de comunicació, però tenim dintre de l'agència persones molt capacitades en comunicació. I penseu que aquesta novetat d'incloure la comunicació dintre de la incidentalitat ens porta doncs, que en entorns com la ONU, la OTAN i altres entorns, vale, la Interpol, ens sol·liciten com a ponents per explicar el nostre model. Vale? Perquè normalment són entorns molt tècnics que parlen molt de temes tècnics i la comunicació doncs, és la novetat que m'ha portat i és el que una miqueta jo crec que té valor que us expliquem aquí, no? La gestió d'aquesta crisi des del punt de vista doncs, de les capacitats que s'han de desenvolupar. No? Com qualsevol entorn de comunicació, vale, el missatge es troba totalment condicionat de qui és qui l'emet i qui és qui el rebrà. Vale? Això és teoria de les comunicacions, vale? I hem de mirar quin és el llenguatge que utilitzem. D'acord? I per tant, doncs això, doncs al final es veu totalment condicionar doncs, pel canal que utilitzarem. No és el mateix comunicar per la televisió que comunicar per les xarxes socials o que altres comuniquin en el nostre nom. No? Algú que es faci expert i que cregui que farà de portaveu doncs, de la incidentalitat que hi ha hagut. No? Per tant, aquí hem de tenir la capacitat d'entendre que no, comunicar no és neutre. O sigui, hem de mirar en quin context comuniquem i què és el que haurem de tenir capacitats doncs, de desplegar, no? En el moment doncs, d'analitzar correctament. Nosaltres aquí, què ens vam adonar? Doncs que normalment érem molt prudents. L'agència tenia molta por de que la nostra comunicació fos provocativa. O sigui, som els millors, pam, et tombo. Vale? Nosaltres ho fem molt bé, pam, pues, demostra-ho, no? I, per tant, si tu parlaves amb la lògica del hacker o la lògica de l'atacant o inclús si parlaves amb la gent d'operacions, doncs érem, no diguem res, no parlem de res. I una de les experiències que ens hem trobat en l'entorn del clínic és la sorpresa, perquè no teníem consciència de la potència que tenia la comunicació, no? En una situació de crisi. Segurament en altres àmbits és de calaix, però ja us puc dir que, ja us dic, dintre l'àmbit de la incidentalitat que ens hi dediquem des de fa anys,
Vale? La novetat, el que ara ens està tothom demanant és expliqueu, si us plau, el vostre model de comunicació, perquè mai tendíem a comunicar. O sigui, tot això ho portàvem amb la intimitat i molt prudents a no provocar. No? Aleshores, què vam aprendre? Pues que era molt rellevant gestionar el context. Què vol dir això? Que si tu no comuniques, un altre comunicarà. I això, vulguis que no, és una feinada. Perquè quan tu vas contínuament a contrarrelat, doncs és un drama, perquè pots trobar el primer motivat doncs que es llenci doncs a dir qualsevol cosa perquè l'han cridat a no sé quin mitjà i, per tant, doncs, bueno, doncs estigui allà i ho doni tot i tu estàs escoltant, que saps de què va, i això us haurà passat a tots, que a vegades sents una notícia i dius, ostres, jo que sé de què va, és que és increïble la desinformació que s'està generant, no? Aleshores, nosaltres això, doncs, ens vam trobar amb que això era un tema molt rellevant, no? Nosaltres amb això, en la nostra jerga, que no dic que la copieu, però nosaltres els diem paquirrins, per entendre'ns, no? Gent que va al sàlvame, els criden, van i la llencen, no? I a vegades ens van a favor i a vegades en contra. El problema no és si ens van a favor o en contra, és que diuen coses que no són veritat, perquè no tenen informació. I aleshores això a nosaltres ens comporta un drama, no? Perquè hem d'anar, ja no tenim el ritme i nosaltres hem d'anar a contrarrestar les informacions donades, no? Una de les coses que vam veure és que la informació té un ritme. Aleshores, hi ha un moment en el qual doncs, hi haurà, i l'has de conèixer, un cicle doncs, que hi ha apetito doncs, del telenotícies, del vespre, o de poder donar la primícia, i per tant, si aquesta comunicació la dones 10 minuts després de que s'hagi obert el telenotícies, doncs vas malament, perquè se l'hauran inventat. Aleshores, ja la teva notificació l'hauràs de canviar per contrarrestar. Per tant, vam aprendre que amb la comunicació, i eren persones del nostre equip expertes en comunicació, doncs van alimentar, diríem, els opinadors, no? Els influencers, per entendre'ns, perquè els hi vam dir, escolta, gràcies per ajudar-nos, però et diem el que ha passat. I, per tant, doncs, vam dedicar temps a que tots aquells que sabíem que liderarien la comunicació perquè serien convocats doncs, pels mitjans, doncs, que tinguessin de primera mà la informació. L'altra cosa que vam fer doncs, és intentar, no? És traspassar la veritat. És a dir, escolta, jo et dic el que és perquè jo no em desdiré mai. És a dir, jo no et vull manipular, no et vull enganyar i, per tant, et donaré informació veraç de manera que tu puguis liderar, si vols, amb la meva, sona malament, però manipulació, però si vols dir-li lideratge, no? Doncs de dir, escolta, jo sé què s'està parlant perquè jo ho alimento i a part és consistent perquè no ho hauré de desdir, no? I per tant, doncs, això, ja us ho dic, per nosaltres va ser... Jo us dic, potser estic dient la sopa d'all i algú això ho porta absolutament fent, però per nosaltres us puc garantir que va ser una capacitat que no teníem, no? Aleshores, doncs, dintre d'això de la comunicació, no? Doncs aquí hi ha dos exemples. El primer és, doncs, de l'Starbucks, no? Que... quan tu obres la porta de Starbucks, doncs la S doncs acaba atacant, tapant, no? La porta quan l'obres i diu Saks, no? I per tant vol dir, bueno, doncs, és un missatge doncs, de dir vigila que no has tingut en compte que si obres la porta el missatge de Starbucks, que és el que tens quan ho tens tancat, es converteix en la teva imatge i algú doncs, que no mola, no? Que és Saks, no? O aquest altre de dos grans comunicadors, que un té una campanya en una pàgina, l'altre té una altra en una altra pàgina, les poses juntes i és escatològic com a mínim, no? Aleshores, doncs, això que en l'àmbit de la comunicació ho tenen molt present,
Pues en l'àmbit de la ciber, pues, tingueu pietat de nosaltres, pues no érem experts. Per tant, ens ha semblat molt interessant, intel·lectualment interessant, doncs, de comptar amb experts en comunicació, doncs, per poder evitar, diríem, bueno, errors, vale? O almenys doncs, tenir que contínuament doncs, reconduir el missatge que es volia donar. No? Després, un altre aspecte que crec que és molt rellevant i que ens va portar al concepte de lideratge en la comunicació és qui és el destinatari. No? I aquí doncs, hi ha aquesta imatge que parla de que quan en un entorn, diríem, per exemple, d'un supermercat, podem entendre que el destinatari són els pares, perquè són els que tenen els diners, no? Però hi ha molta compra que la fan els nens, no? I, per tant, doncs aquí és dir, a veure, a qui ens estem dirigint? Per què fiquem coses a una certa alçada? O per què destaquem una cosa o una altra? Per tant, aquest aspecte molt més mediàtic d'analitzar el canal, l'emissor, el receptor, i entendre que hi ha entitats que segurament sobre el manual no és evident, però que tenen una component rellevant a l'hora doncs, de mediar en la comunicació. No? I per tant, amb aquest entorn vam establir el que vam passar a anomenar una comunicació de crisi i que és el motiu pel qual estem aquí. Eh? Sé que el nostre antecedent és el tema, es va fer una formació basada en el tema del Covid com una gestió de crisi, vale? I nosaltres aquí estem per explicar doncs, la comunicació de crisi que vam fer durant el clínic i que ja us puc dir que ens va trucar gent de tot arreu dient, escolteu, el protocol que heu tingut de comunicació el volem copiar. Digueu-nos quin ha estat. Diu, perquè si algú ho heu fet increïblement bé, és comunicar. Vale? I ens van contactar doncs, la Diputació de Barcelona, l'Ajuntament de Barcelona, ens van contactar de diferents entorns i encara avui estem donant xerrades sobre la comunicació de la crisi. No? I és algo que us puc dir des de molts anys d'experiència de la incidentalitat, mai havíem pensat que es podia convertir en algo positiu. Sempre havíem pensat que era algo de a veure si no s'enteren, no? A veure com podem fer perquè potser no se n'adonen, no? I era la tècnica de l'estruç que tenia molt poc recorregut, no? Aleshores, quines són les coses que hem après des del punt de vista de la comunicació? Pues, primer de tot és que la comunicació ha d'intervenir des del minut zero. És a dir, què hem fet? Hem incorporat a comunicació des de que hi ha la notificació de l'incident, des de que hi ha una detecció, comunicació se li informa i se li posa en tots els foros de comunicació. I és una altra cosa que hem fet, que abans ens passava, i aquí puc parlar en primera persona, que quan hi havia un incident, la informació de l'incident es convertia gairebé en un tresor. I aleshores, què passava? Que qui tenia informació de l'incident pues ho anava repartint com qui reparteix s'ha pigut, m'han dit que tal, mira, ha passat això, espera que truco. I bueno, jo us dic la veritat, la primera vegada que em vaig trobar amb aquesta situació, em vaig passar 2 setmanes després de l'incident encara aclarint, perquè un proveïdor que s'havia enterat que hi havia hagut l'incident oferia la seva ajuda a no sé qui, i aleshores aquest et deia, no sé si saps que heu tingut un incident, però sàpigues que tal proveïdor. I jo 2 setmanes després d'un incident ja tancat encara estava gestionant tot l'oleatge del tsunami de l'incident, no? I vaig dir, nois, això s'ha acabat. Dic, jo no em puc passar la vida anar aclarint, sí, ja, és que ja ho vam resoldre, gràcies, no, compteu amb nosaltres, sí, no, gràcies. Aleshores vam dir, fem una cosa, quan hi hagi un incident, determinarem qui ha de tenir tota la informació i l'ha de tenir tothom en el mateix temps. És a dir, la informació no pot ser una moneda de canvi, una moneda de poder, una moneda eròtica, sinó que ha d'esdevenir una eina de gestió.
I, per tant, contactem en primera instància la víctima, qui ha d'estar informat, en l'entorn tecnològic, si és de la Generalitat, doncs el CTITI o qui correspongui, qui són les persones que han d'estar identificades, els proveïdors que han d'estar identificats, a qui correspongui, i es crea un àmbit de comunicació on tota la informació es dona a tothom en el primer, de forma directa. No hi ha mediadors. Vale? Nosaltres, quan hi ha un incident a la Generalitat, el que fem, i està establert, i veureu després el protocol, nosaltres sempre, sempre informarem al govern. Què vol dir això? Pues que informarem en el departament, en el màxim responsable del departament, vale? I informarem a presidència, a govern. Per què? Doncs perquè entenem que pot, simplement informem, perquè pot ser que algú els hi pregunti i, per tant, doncs, ells puguin comunicar amb coneixement. Vale? Això, pues, a vegades, pues, descol·loca, perquè un diu, ostres, m'estan fent la pinça, el primer que m'està demanant informació és el meu conseller. I nosaltres diem, sí, sí, és que nosaltres cap a govern comuniquem. Vale? De defecte, nosaltres comuniquem cap a govern. Comuniquem a Mossos. No vol dir que denunciem. Nosaltres comuniquem a Mossos i comuniquem al CCN. Per què? Perquè ells tenen capacitats que com a agència nosaltres no tenim. I, per tant, els hem de preactivar en el cas de que ells haguessin d'intervenir. Vale? I, per tant, doncs nosaltres, a tots els entorns que anem, diem, de veritat, tot va bé, però i serem lleials i treballarem correctament i ficarem a les àrees de comunicació perquè anem coordinats. Però, que quedi clar, a govern, a Mossos i al CCN, nosaltres els informem. Perquè, si no, ens traiem inútilment capacitats que ens poden caldre, doncs, en la gestió. Vale? I després fem quatre coses durant un incident. I això no és, per nosaltres és un cas excepcional d'excel·lència. Nosaltres, durant un incident, som capaços de recuperar. I això ho fa la víctima. La víctima sap quines són les prioritats i, per tant, ens guia en allò que és restablir lo abans possible, doncs, el dany que s'ha fet, no? I, per exemple, doncs el clínic va ser capaç de recuperar-se en 2 dies ja el que ells li diuen, ara no me'n recordo el nom, però que era com els tickets o allò on ells podien imputar serveis de prestació i, per tant, mantenir la maquinària funcionant, doncs això em sembla que en 2 dies ja tenien la majoria de la seva activitat funcionant. Vale? Per tant, ells decideixen, la víctima decideix el que és prioritari, perquè sap l'afectació que té. Nosaltres, com a agència, liderem la investigació operativa. Què vol dir això? Doncs que nosaltres vetllem per tenir, per entendre com ha passat, per on han entrat, com ho han fet, quines capacitats han aconseguit, quines han aconseguit en el futur, el que es diu en el nostre terme la persistència, no? I, per tant, doncs, mirem d'evitar doncs, que al recuperar-nos recuperem també les capacitats de l'atacant. I, per tant, abans de recuperar, mirem, escolta, la còpia que s'ha fet, que no resultés que estigués infectada, i tal qual ens recuperem, l'atacant entra i continua atacant, no? I, per tant, tota aquesta inversió d'esforços és inútil, no? Per tant, nosaltres fem aquesta feina d'intel·ligència, d'intentar esbrinar el modus operandi de l'atacant i, per tant, doncs, veure doncs, bueno, què podem fer. Si inclús podem identificar l'autoria, doncs millor. Vale? Tot i que molts atacs ells mateixos ja diuen, escolta, he sigut jo, si contacta'm a través d'aquest xat o demana'm pagaments. No? Per tant, tenim, per una banda, recuperar, prioritari, per una altra, investigar, imprescindible, i queden 2 àmbits més. El de la judicialització, que és la denúncia, que aquí el que fem és acompanyar, perquè a vegades doncs, el que passa és doncs, que algun director general
es troba un diumenge perquè els atacs passen divendres a la tarda, tenim aquesta mala sort de que ningú ataca el dimarts, tothom ataca el divendres a la tarda i ens passem el cap de setmana corrent. Vale? Aleshores, doncs, bueno, quan passa això, pues, a vegades, clar, el que no li agrada a algú que ha patit un incident és que li diguis, vés a denunciar, no? Per tant, intentem doncs, contactar Mossos, si és possible que es desplaci Mossos o que nosaltres acompanyem a fer la denúncia, doncs, perquè sigui un entorn per la víctima més amable, no? I per tant, tenim la recuperació, la investigació operativa, la judicialització, i després hi ha un aspecte imprescindible que al final, quan sembla que no, però és el que molesta o sap greu, que és el de la notificació. És a dir, hi ha uns timings doncs, per complir amb la regulació i per demostrar una responsabilitat proactiva. Vale? I per tant, la PDeCAT o una, o el que calgui, de manera que es demostri que la intenció doncs, era de, en tot moment doncs, d'assumir les responsabilitats, de notificar les víctimes i, per tant, diríem que no ens dediquem només a la part tècnica, sinó que correspon a tot això. Per tant, què ens interessa? Doncs comunicar des del minut zero, liderar la comunicació, saber quina és la situació que tenim. Escolta, tenim evidències que ens han robat dades. Per tant, no la fem suau. O sigui, entenem que ha sigut un incident en el qual doncs, es poden veure compromeses dades dels ciutadans. No? Aleshores, construir un relat, que aquest relat no l'hagis de modificar, que sigui creïble, que sigui consistent, basat en fets i en evidències. Vale? Coordinar tothom. És a dir, aquí us haig de dir una cosa, que sorprenentment, perquè jo no era expert del tema, és molt fàcil coordinar comunicació. La resta som una miqueta, o bé els tècnics o bé els gerents, som una miqueta més raros. Però comunicació s'entenen de seguida. Saben, escolta, pam, pim, pam, qui liderarà, qui portarà, qui dirà, quins missatges hem de fer, vale? I, per tant, nosaltres aquí ens trobem amb crear dos comitès, com us explicaré més endavant, en els quals doncs, posem en marxa un equip de coordinació de tots els actors i tothom sàpiga el que ha de fer. La rapidesa, no? Per què? Per què la rapidesa? Doncs perquè és molt naïf allò de potser no sabrà. Dius, ja. Si us diem la veritat, què passa normalment? Que quan hi ha un incident, algú pringa. I aquest que pringa és un tècnic. I és un tècnic d'un proveïdor que escriu en un grup de WhatsApp: nois, avui no puc venir a les birres perquè em toca pringar que hi ha hagut un incident. I aquest grup és d'altres tècnics que ja estan dient: hosti, el no sé qui ha tingut un incident, va, va, i allà es lia. Vale? Per tant, és molt difícil, malgrat tots els acords de confidencialitat, gestionar la comunicació si vols fer veure que no ha passat res. Vale? Per tant, és important doncs, de ser molt ràpids i, com diem aquí, liderar. Vale? El missatge, nosaltres som els més dotats, els més capacitats i, per tant, podem treballar i liderar la comunicació. I hem d'ocupar els espais abans de que els ocupin altres. I aquí és on, amb carinyo, podem parlar dels paquirrins. Si nosaltres ens amaguem, apareixerà algú i exclusiva, no? I dirà alguna cosa. Ja us dic, no sempre són gent catastròfica, eh? A vegades algú ens diu alguna cosa que inclús ens beneficia, però que no és veritat, no? Aleshores, en aquest cas, si entrem ja en el detall de l'Hospital Clínic, doncs nosaltres ens vam trobar doncs el diumenge 5 de març, vale, del 2023, a les 11:17, ens alertem perquè hi ha un incident de ciberseguretat a l'Hospital Clínic de Barcelona. Vale? És fàcil de no ser notificat perquè és un atac de ransomware i, per tant, el primer que s'adona la víctima és que no té accés a la seva forma de treballar normal, no? Digital. Vale? Per tant, vull dir, no, és molt evident que l'incident s'està donant. No? Què passa de seguida?
Pues el primer que passa és que algú pues, parla amb RAC1, diu que hi ha un incident, que no pot treballar, RAC1 truca un col·laborador barra expert barra paquirrin, vale? I diu, escolta, en aquest cas van donar un missatge hiperpositiu. Escolta, no han pogut congelar les dades, no les han aconseguit, darrere hi ha l'agència, tranquils tots, que aquesta gent és molt bona. Vale? Què passa? Pues que no és veritat. No va passar això. Aleshores, malgrat aquest cas, aquesta persona va ser excessivament entusiasta sobre el que havia passat i va voler donar un missatge molt positiu, nosaltres el vam desmuntar de seguida. I vam trucar i vam dir-li a RAC1 que no és així. Sàpigues que sí que hi ha hagut afectació, sàpigues que sí que s'han filtrat dades, aquestes són les nostres evidències, i sàpigues que hi ha hagut un impacte. Vale? Per tant, no ho amaguem i t'ho expliquem. La següent història de RAC1, en aquest cas, és que van expressar que pràcticament el dolent era gairebé un Robin Hood i va explicar que ells anaven contra actors que es lucraven de conceptes de sanitat i que ells lluitaven contra el benefici del dany, no? Del que podien tenir entorns més vulnerables. Jo us puc dir que quan vam trucar a l'atacant, aquí ho va fer Mossos, vale? Perquè nosaltres no contactem, sinó que ho fa Mossos, dins de la seva investigació, clar, Mossos es va fer present i va dir, escolta, sàpigues que aquest entorn és públic, que no és un entorn privat, que estàs afectant a la ciutadania. I, per tant, si la teva intenció és lluitar contra entorns que es lucren de les desgràcies dels altres, sàpigues que nosaltres no som això. La resposta que va tenir l'atacant és, ja, però quan pagaràs? Per tant, van dir, a veure, no ens enganyem, aquesta gent són gent que tenen una indústria muntada en l'extorsió i en cobrar. Tenen un relat de Robin Hoods, però no és veritat. Però s'ho van passar a RAC1. I RAC1 va explicar que Ransom House, que era l'actor que ens havia atacat, eren pràcticament bueno, gent que lluitava antisistemes i gent preciosa gairebé, no? I vam tenir que trucar-los per dir-los no t'equivoquis, que aquesta gent són uns cibercriminals i aquesta gent doncs no els blanquegis perquè no, ja et dic jo, que no estan actuant de forma correcta, no? Per tant, tot això és una gestió proactiva i en l'entorn de la comunicació, no? I que us dic, no pots obviar que caldrà liderar i ser molt ràpid en la comunicació. Vale? Per tant, el primer que fem és reunir un gabinet de crisi on s'estableix absolutament, primer, la competència de cadascuna de les parts, el domini, l'experiència i la col·laboració transparent, oberta, de totes les parts. Vale? I aquí us haig de dir que va ser, dintre de la desgràcia, va ser un luxe treballar amb el clínic. Perquè el clínic no només és referent a Catalunya i a Espanya com a sistema sanitari, sinó que es van demostrar doncs, referents en la gestió. Vale? I, per tant, ells no, sempre van ser absolutament madurs i proactius en la responsabilitat, no? I ens hi vam trobar doncs, jugant, per entendre's, en la Champions. O sigui, ja sé que és un drama el que va passar, però permeteu-me, menys mal que li va passar al clínic i no li va passar doncs, a gent menys preparada, no? I és veritat doncs, que bueno, nosaltres ens vam trobar a l'altre costat. Si nosaltres ens considerem bons en ciber, doncs ens vam trobar amb gent preparada per patir una situació on calgués liderar, comunicar i que no s'assustessin, no? I, per tant, quan t'assustes, cedeixes terreny a l'adversari. Quan més t'assustes, més vulnerable ets
i més fort és l'adversari. El clínic no es va víctima, no es va convertir en una víctima feble. El clínic va voler, i amb això va ser excepcional, demostrar que eren referents, que sabien que ells eren els que generaven la representació de l'excel·lència del sistema sanitari català i sabien que, d'una manera o una altra, molta ciutadania podia veure's compromesa i, per tant, ells doncs, no volien fer veure, minimitzar l'incident i, per tant, doncs, van assumir la responsabilitat que tenia que assumir una entitat com el clínic, no? Per tant, de seguida vam conèixer l'abast de la situació, vam informar transparentment des del primer moment de l'afectació, al pitjor cas, no el vam mai endolcir, sempre vam dir quina era la situació. També us comunico, a dia d'avui no hi ha hagut fuita d'informació, no hi ha hagut publicació més de les proves de vida que es van publicar, no hi ha hagut una fuita massiva de dades de ciutadania del seu estat de salut, vale? I, per tant, per nosaltres, des del punt de vista de l'impacte, és un cas d'èxit molt elevat, eh? O sigui, ja us dic que la motivació i les ganes de l'atacant eren molt manifestes, eh? I aquí vam aconseguir, entre tots, i no només l'agència, sinó un sistema de protecció, i podem dir estatal, vale? Ens va permetre, doncs, i en col·laboració amb forces internacionals, doncs ens va permetre doncs, complicar-li la vida a l'atacant com perquè l'afectació fos mínima i, de fet, en avui en dia irrisòria. No? Després doncs, hi ha una col·laboració dels equips tècnics, ens entenem de seguida, parlem amb gent intel·lectualment potent, vale? O sigui, no ens trobem en un entorn que no entenen el que diem ni nosaltres els entenem en ells i, per tant, de seguida s'estableix com una confiança mútua de dir, escolta, nosaltres entenem que voleu recuperar i ells entenen que és el que nosaltres hem de fer. I, per tant, doncs, ràpidament ens coneixem el procés del que hem de fer, vale? I després hi ha aquest treball de conèixer a l'entorn dels mitjans de comunicació en els quals els convidem, els hi demanem que exerceixin d'ètica i de responsabilitat. És a dir, no és el moment de ser cutres, no és el moment doncs, de ser sensacionalistes. Nosaltres ens comportarem lleialment, us donarem en temps i forma la informació que tindrem i, per tant, no cal inventar, no cal provocar, sinó que nosaltres us donarem tota la informació sense que l'hagueu de demanar, per tant, que vosaltres pugueu fer la vostra funció, no? Per tant, de seguida es defineix un pla de comunicació. Aleshores, hi ha clar qui comunicarà, vale? I aquí vau veure Mossos, la comissaria d'investigació criminal, el comissari Chacón, vale? Vau veure el govern en la figura del Sergi Marcén, donant la cara, i no només donant la cara, o sigui, amb moltes ganes doncs, de transmetre aquesta implicació des de la secretaria, doncs, de coneixement de què és el que estava passant, de l'agència, no? Que no estàvem acostumats a comunicar, doncs cadascú el seu, i del propi hospital, vale? Amb una participació també activa de la part de l'autoritat. Si és cert que l'autoritat de protecció de dades va declinar sortir a la mateixa taula que nosaltres, però en tot moment doncs, es va voler enviar el missatge de que els drets digitals de la ciutadania eren protegits, vale? Ningú tenia la intenció doncs, d'amagar res, vale? També, com us deia, pautar quan l'entorn de la comunicació pues, té els seus ritmes i, per tant,
doncs no s'ha d'arribar destemps, se'ls ha de conèixer, per quan ho vols, què necessites, vale, doncs jo intentaré donar-t'ho de manera que tu puguis treballar i que no hagis de buscar-te la vida, no? També esclarir molt com comunicarem, quins canals tindrem, que ningú vagi pidulant, no? Això ens vam trobar amb gent que deia, escolta, que no m'heu donat informació de l'entorn de l'incident, no? No tenim visibilitat, no? I això, hi ha gent que diu, si no m'alimenteu, el meu responsable doncs em pregunta, em diu, què saps d'aquest incident? I clar, si no li puc dir que sé d'aquest incident, en quina situació queda? I això ho vam desmuntar de seguida, perquè li vam dir, si el teu responsable o el teu referent no sap en quina situació queda ell. Vull dir, nosaltres hem analitzat qui ha de tenir la informació i li donem a tothom en el mateix instant. I si algú ha de tenir la informació, li donarem. Però si el teu responsable no té la informació, no l'aconseguirà de tu, perquè no ets part de l'incident. Per tant, aquesta gestió de la comunicació, no com una dadiva, tengo algo muy bueno que te puedo compartir, no? Sinó algo de dir, escolta, la gent sap quina informació té, sap com l'ha de gestionar, si algú l'ha de tenir, la rebrà en primera persona, i són molt pocs els que l'han de transformar, no? I normalment és gent cap a govern que l'ha de transformar, diríem, cap a càrrecs, diríem, de govern o de presidència, no? Però la resta, tothom té la informació en el mateix moment, no? I, per tant, aquest com, pues, també ho vam obviar, no? De gent que volia protagonisme, però si no el tenia, pues, és per algun motiu, no? I si el tenia que tenir, pues, sense cap problema se l'incorporava, no? Vale? I, per tant, de quina manera comunicaríem, no? Quins canals, quins formats, quants, a quanta gent se li donava la informació, no? Per què? Perquè així. I això ens va donar una potència increïble. Us ho dic perquè ja us dic que com que d'incidents en tenim molts, pues ja us dic que a mi almenys em va canviar la vida. O sigui, de cop jo vaig passar de ser el principal dispatcher i gestor d'incidents a ser simplement una component amb la meva funció. Tothom estava assabentat, tothom que tenia que rebre la informació no la demanava, ja la tenia. Vale? I això no estàvem acostumats a treballar d'aquesta manera. Vale? I va ser molt, molt potent. Vale? Per tant, vam veure doncs, que nosaltres, que estàvem acostumats a parlar de la gestió incidental, de lo que és la visió, doncs, un CERT és un Computer Emergency Response Team, vale? Un equip de resposta a incidents. I era un tema molt tècnic i que era molt, doncs, entre els afectats tècnics que es creava i es dissolia, doncs, des del punt de vista de la incidentalitat, doncs, a dir, no, no, senyors, un incident és quelcom de tots. Ens afecta a tots. Ens afecta a operacions, tecnologia, a la component legal, perquè, doncs, caldrà, doncs, veure l'afectació i la cobertura legal, a la part de conscienciació, no? De què farem per aquells que, per exemple, si t'han robat dades, aquestes dades robades es poden utilitzar per continuar atacant. Per tant, quina campanya fem, interna cap als empleats i externa cap a la ciutadania, per alerta que hem sigut víctimes d'un incident. Per tant, és molt probable que rebis atacs sota aquest epígraf. És a dir, si recordeu el tema de Spanair, em sembla que era, o no me'n recordo quina companyia elèctrica, de viatges, que va avisar que ens han robat les targetes Visa a tothom. Clar, per què ho van fer? Perquè a l'anterior incident que van tenir no ho van notificar i va ser molt salada
la multa que els hi va ficar l'Agència de Protecció de Datos, no? I, per tant, ara van anar pel Procross i van dir, escolta, notifiquem a tothom que bloquegeu les vostres targetes. Clar, què vam fer nosaltres ràpidament? Informar la ciutadania que molt probablement rebrien trucades falses d'entitats que es farien passar per bancàries dient, escolta, que t'han robat la targeta, actua per protegir-la. Vale? Per tant, de cada cosa es fa una oportunitat perquè el dolent entregui benefici. Vale? I per tant, doncs, hem de fer conscienciació de dir, escolta, no alimentem la vulnerabilitat que tenim. No? Temes d'innovació, si podem fer alguna cosa doncs, per disruptivament prendre mesures a les persones, a les tecnologies, als processos, què podem fer en base al que ha passat perquè no es torni a passar, vale? I comunicació i tots els agents afectats, no? De l'ecosistema i la comunicació. Per tant, ja no era un tema de tècnics, sinó que passava a ser un tema que incloia des de la tècnic fins a la víctima, vale? I això per nosaltres és una novetat que ens ha obert, doncs, bueno, tots millorem, tots aprenem, no? I això per nosaltres ja és irrenunciable. O sigui, aquest és l'àmbit de gestió d'incidentalitat, no? Aleshores, ara, què parlem? Pues, quan hem d'analitzar l'impacte, mirem els serveis afectats, els serveis interns, els serveis de ciutadania públics que es poden veure afectats, notificació, vale? Què és el que hem de fer dintre del nostre entorn tècnic, el que són els índexs of compromise, no? Què és el que permetrà un altre dintre la nostra comunitat de ciberseguretat protegir-se d'un atac similar, què és el que podem compartir amb les entitats del nostre sector dels detalls de l'incident, la protecció de dades, la notificació, com us he explicat, a la policia, a Mossos d'Esquadra, inclús a govern, no? Després, doncs, desplegar tecnologia alternativa i de backup per recuperar els serveis. Vale? Pues això és dir, escolta, hem fet tot el possible per evitar l'incident, vale? Malgrat això hem tingut un incident, comunicació pública, comunicació interna, vale? Que ningú es quedi desubicat d'això, vale? Col·laboració amb l'ecosistema, vale? De tots els proveïdors, a les autoritats, a qui correspongui, vale? Pla d'aïllament i disrupció, intel·ligència, conèixer l'adversari. Escolta, que aquest adversari normalment triga 30 dies i al cap de 30 dies de la seva notificació, aleshores publicarà. Vale, pues mira, nosaltres ho sabíem, vam mirar com es comportava l'atacant i vam veure doncs, que, bueno, que havíem superat un llindar i efectivament doncs, al final no es va produir aquesta notificació i publicació. Per què? Doncs perquè l'atacant el que vol és tenir un retorn immediat de la seva inversió i si veu, això és com les portes de casa, no? Si tu fiques un pany doncs, que és més robust, pues, si han de trigar 10 minuts aniran al veí. És així. Pues, en l'entorn de la ciber, avui ja estem així. És a dir, com que és tan fàcil tenir víctimes, malauradament, pues, si tu resisteixes una mica, pues, van al veí. Per què? Perquè és que jo no puc estar-me aquí perdent el temps i diners. Si tu resisteixes, doncs vaig a un altre, tu, que l'altre pagarà, no? Per tant, doncs, bueno, nosaltres vam aconseguir doncs, resistir-nos i això doncs, ens va permetre, doncs, malgrat la vulnerabilitat, doncs, no ser víctimes i no exposar doncs, a la ciutadania, no? Monitoritzar tots els actius. És possible que l'atacant torni a fer alguna activitat. Per tant, doncs, maximitzem la monitorització, resposta activa, doncs, presa mesures contra aquesta incidentalitat, vulnerabilitat, amenaça coneguda, no? I després, doncs, aconseguir tancar l'incident. No? En cert moment, has de poder fer accions de conscienciació, accions d'innovació, que et permetin dir aquest incident doncs el podem donar per tancat, no? I no és un incident que està contínuament actiu i, per tant, conviu gairebé amb la normalitat, no? Aleshores, això ens va portar, aquesta lletra, us demano disculpes, vale? És una infografia minúscula, vale? Però
aquí està traslladat quin és el protocol d'actuació davant d'un incident de ciberseguretat. Què és el que fem? Identifiquem la gravetat de l'incident, per tant tenim un protocol que evidencia si allò és una cosa que no té molta rellevància o és una cosa molt greu, vale? Per tant, tenim això. Un cop tenim aclarit què es fa, si és un incident greu o és un altre tipus d'incident, i per tant pautem molt bé, no?, què cal fer, quines són les pautes de detecció i de resposta immediata en l'entorn de la incidentalitat, i per tant amb això tots fem sessions de simulació perquè això no els hi arribi de nou quan tindran l'incident, i per tant doncs, es fa periòdicament en base a les amenaces principals doncs, quines són els vectors d'atac, i per tant doncs, bueno, es posen aquí unes pautes a on s'ha de trucar, com s'ha d'activar, i després d'això que hem dit de la notificació de tercers, nosaltres contactarem al CCNCER, contactarem als Mossos d'Esquadra, contactarem a Govern, vale? Al departament que, a la qual l'entitat està escrita, perquè és la nostra manera de treballar. Vale? I, per tant, això passarà. Per tant, no és allò, ostres, és que nois, no m'esperava que passaria això. He dit, pues mira, el protocol d'incident està perfectament establert que nosaltres és el primer que fem. No? I després ens coordinem. Coordinació de les accions que s'han de fer. Es crea dos comitès, el comitè de crisis, més tècnic i operatiu, i un comitè institucional i de comunicació. Això és una lliçó apresa. Què passa? Que quan hi havia un incident, ens trobàvem els friquis parlant entre nosaltres, però després hi havia un comitè que no teníem controlat, on algú molt estratègic o d'entorn de governança doncs, prenia decisions, i ens trobàvem totalment inhabilitats doncs, per les decisions que havien pres els, per entendre'ns, polítics. No? Per tant, el que hem fet ha sigut, no, tots els comitès els hem de liderar nosaltres. I, per tant, ja establim nosaltres els comitès, i, per tant, comitè tècnic el liderem nosaltres de crisis, però també liderem el d'institucional i de comunicació. Vale? Aleshores, diem qui ha d'haver-hi a cada comitè, vale? Coordinem la comunicació, això és molt potent i requereix per part nostra tenir professionals experts que generin credibilitat. Vale? Ja us dic, en l'entorn de comunicació és dels més ordenats que hem trobat, vale? Són més difícils d'ordenar els tècnics, però el de comunicació, a la que s'entenen i saben que tots saben de quina pàgina estem, doncs la gent de seguida s'entén en l'entorn de comunicació. Això per a nosaltres va ser una bona notícia, eh? Que fos fàcil de governar aquest entorn per nosaltres tan desconegut. Vale? Per tant, es traslladen i es consensuen els missatges, vale? I en això ens hem trobat bastant còmodes a liderar-ho des de l'agència. Vale? I després, bueno, la coordinació dels entorns implicats, inclús de tercers. Vale? I després la infografia diu què hem de fer quan hi ha un incident greu, què hem de fer si l'incident no és tan greu, vale? I després entorns de contacte. Quan tinguis un incident, has de tocar el Catalonia CERT, vale? Has de tocar a la part de comunicació de l'agència, els Mossos d'Esquadra, si consideres ja que és un entorn delictiu, vale? I ja et diem que segurament hauràs de contactar amb la protecció de dades. No? I aquí, en aquest cas, aquest és el protocol que nosaltres hem publicat en l'entorn de salut. No? Per això, en el cas de salut, la Fundació TIC Salut i Social fa de DPD de tot l'entorn de salut i, per tant, ens coordinem amb el departament de qui ells creuen que s'ha de trucar. I aquí en aquest és un exemple d'aquesta capacitat de col·laboració, no? De dir, escolteu, amb cada entorn on anem, com pautem, com aterrem, qui haurà de fer el què en cas d'incidentalitat. Vale? I determinem abans de començar què serà un comitè, qui hi haurà d'haver-hi, vale? Comitè de crisis. Doncs ha d'haver-hi el director del Catalonia CERT, que en aquest cas coincideix amb el director d'operacions, el responsable tècnic del Catalonia CERT, vale? Que és de l'agència, el que és el responsable de comunicació de l'agència, el director de l'àrea d'estratègia dels àmbits, vale? I el responsable de l'àmbit afectat. I a part, doncs, hem de ficar el responsable de negoci o organització, el responsable IT intern o extern, vale? I proveïdors. Vale? I per tant, això
per una banda. Per l'altra, si parlem del comitè institucional, que nosaltres l'establim de primeres, perquè si no aquest comitè neix a l'ombra, vale? Pues el secretari de Telecomunicacions i Transformació Digital, el responsable de comunicació, vale? El propi de l'àmbit on ha passat això, el director màxim de l'entorn on són les víctimes i el responsable de comunicació també d'ells, no? Per tant, bueno, en tot moment doncs, està tot pautat. I amb això molt bé. Acabo. Home, ara t'anava a dir que ja, sisplau, que anessis, aviam si faltava molt això. No, perfecte. Olinda, Sí, hem anat super, super. Mitja hora per intervencions, veig que hi ha preguntes. Sí, sí, jo veig que tenia generat... més slides, però he anat directament al gràcies quan t'he vist intervenir. Val. No, no, és Val. Broma, és broma. És broma. Val, ja veus que crec que la teva la intervenció, la sessió ha generat molt d'interès per molt les bé. preguntes també que s'han plantejat. Si et sembla, anem directament a les preguntes i després, si hi ha temps, doncs acabem de parlar. Molt bé. Vols que les Val? Vagi despatxant o les vols moderar tu? No, si vols, ves les despatxant que Vale, dius vale. tu, vale? Okay. Les tens aquí. Vale. Sí, Okay. Com vulguis, jo si vols te les Molt bé, molt bé. llegeixo. No, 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 o que va, te que les... va. Sí? Aleshores, Val. Sí. Aleshores, diu, com podem tenir els empleats públics la capacitació necessària en ciberseguretat en un moment de tants canvis accelerats? Aleshores, jo aquí, de veritat, les coses grans pels grans. És a dir, és molt fàcil per nosaltres dir que la baula més feble és l'usuari i ara demanar-vos a vosaltres que lluiteu contra el cibercrim. No, no, no funciona així. Vale? El nostre model de ciberseguretat és de moltes capes. Nosaltres som l'agència i nosaltres hem de ser molt forts i hem de lluitar contra els forts. L'usuari ha de ser actiu en la seva autoprotecció, però no és la nostra estratègia màxima. És que si l'usuari cau, caiem tots. No. Vale? Per tant, aquí simplement doncs, dir que nosaltres entenem que hi ha quatre coses que ens demanen els àmbits. Vale? Quan hi ha, o sigui, ens demanen què hem de fer quan hi ha un incident. Vale? Ens demanen com podem no tenir una caixa negra i poder ser proactivament responsables. Vale? Com podem donar compliment a les obligacions que se'ns presenten i com podem formar, capacitar, acompanyar a les persones en la seva autoprotecció. Vale? Jo sé que jo us puc explicar les meravelles que fem dintre, però ja les suposeu, no us interessa realment, no? I, per tant, el que nosaltres ens esforcem és a donar-vos això, eh? O sigui, què cal fer quan hi ha un incident? Uns quadres de comandament perquè vosaltres pugueu reportar i entendre en els foros de decisió la situació de ciberseguretat, la capacitació de la vostra gent i el compliment, perquè si mai ve, ja també us ho dic, Sindicatura de Comptes i la PDeCAT ara s'estan mirant el tema de l'Esquema Nacional de Seguretat. És a dir, us vindran i us auditaran sobre l'Esquema Nacional de Seguretat i si hi ha un incident, no importa si li dius, però no ha tingut afectació. Et diran, ja, però com ho portaves a l'Esquema Nacional de Seguretat? Aleshores, hem de poder, sabem que el tema del compliment és responsabilitat a cada àmbit i, per tant, hem de generar doncs, les evidències de que això doncs, es fa. Vale? Per tant, per mi, els empleats públics doncs, tenen una rellevant responsabilitat en formar a la seva gent, vale? Però ja us dic que hi ha altres òrgans o hi ha altres nivells de responsabilitat en el qual doncs, també participem i que no només és l'empleat públic, sinó també els òrgans de govern. La intel·ligència artificial ens pot ajudar en la prevenció d'atacs informàtics? La intel·ligència artificial ens ajuda en la prevenció i en la resposta dels atacs informàtics. Nosaltres rebem 8.800 milions d'atacs anuals. Molts d'ells són fets per intel·ligència artificial i la majoria d'ells són els responen amb intel·ligència artificial. Vale? Per tant, tot aquest tema de la intel·ligència artificial, que ara és brutal, no?, l'impacte que ha tingut, i ara l'entenem perquè l'hem vist amb la intel·ligència generativa, sapigueu que nosaltres de ciberseguretat
portem una vida treballant amb això, des de la detecció dels spams, no? Que el 90% del correu no us arriba, malgrat que direu, pues mira que ens arriben coses que no voldríem, i jo us dic, ja, però no us podeu imaginar les que ja no us arriben, i això és en base a intel·ligència artificial, i per tant, doncs, la intel·ligència artificial permet als dolents atacar, permet als bons defensar-nos, i el que hem de començar a parlar és com protegim a la intel·ligència artificial. És a dir, la intel·ligència artificial no deixa de ser codi, no deixa de ser digital, i per tant, doncs, com tot el que hem vist que és digital, podrà i serà víctima d'atacs, no? I per tant, doncs, no us penseu que la intel·ligència artificial màgicament no és vulnerable, vale? Per tant, doncs, estem ja en això. Quina informació s'ha de donar als ciutadans? Fins a quin punt, si és massa transparent, es poden donar informacions que puguin ser valuoses pels cibercriminals? Molt bona la pregunta. És a dir, per exemple, us comento, el CPD3, que és un entorn molt, molt intern de la GENE, va haver-hi un proveïdor, que no anomenaré, que va ser víctima d'un ciberatac. L'atacant, normalment, no té ni idea del que ataca. Ho descobreix i flipa, perquè diu, ostres, què és això? Què som? Jo què sé, 600 servidors. Què és això de tal? I a part, penseu, no?, els proveïdors, que normalment no tenen un únic client, tenen no sé quants clients, no tenen la xarxa segmentada, ho tenen tot industrialitzat i és molt difícil dir a qui estan atacant. Vale? Pues nosaltres ens vam trobar amb un proveïdor nostre que ens va ser víctima d'un atac, però l'atacant no va saber identificar que érem nosaltres. Jo no tinc problema a dir-vos que a casa nostra vam tenir un atac. Vale? No són sempre els d'altres que pateixen. Vale? Nosaltres vam tenir un atac. Aleshores, no vam mai dir, nosaltres mai vam dir proactivament, perquè no vam veure enlloc que s'assignés l'atac d'aquest proveïdor amb la Generalitat de Catalunya. Malgrat els que en van ser víctimes, jo us puc garantir que ho saben. I no van ser pocs, eh? I van haver-hi moltes víctimes d'entorns de la Generalitat que es van veure compromesos als seus serveis i durant, vull dir, vam tenir una capacitat de recuperació ràpida. Per qualsevol víctima, tot és lent, eh? Sempre. Però vam ser molt ràpids, no vam estar mesos per recuperar-nos, vam estar poques setmanes, vale? Però sempre és massa. Vale? Però, per exemple, no vam mai informar de l'atac perquè hauríem donat pistes a l'atacant i segurament la seva beligerància o xantatge hauria sigut més sucós. Vale? Per tant, ens vam recuperar, però no vam donar visibilitat. Per tant, sí que ho vigilem moltíssim. No donem mai informació que pugui... S'ha de donar transparència perquè hi ha gent que ho sap que és víctima. Per què és víctima? Perquè no pot entrar a treballar, perquè no pot fer el tràmit, perquè és obvi, perquè està als mitjans. Aleshores, nosaltres entenem ràpidament què transcendirà a l'opinió pública i això ho gestionem, però no donem informació diríem, més de la necessària. Per tant, és imprescindible, i trobo molt encertada la pregunta del Josep Martí, d'estar molt bé, ser transparents, però vigilem, no prenguem mal en donar més capacitats a l'atacant de les que calen, no? Aleshores, Ara ben, has acabat amb la pregunta aquesta, sí. Tomàs? Sí. És que ara venen dues preguntes que fa l'Inés Ferreira, una sobre sí. El treball col·laboratiu i els principis en relació a la comunicació, que una mica més avall veuràs que diu han quedat resoltes, gràcies. Ah, vale, vale. Perquè suposo que les ha formulat abans que expliquessis a més abastament com vale, us vareu vale. coordinar tots pues, els actors. Perfecte. Per tant, podem passar gràcies, a la següent Linda. Del Josep Martí. Gràcies. Molt bé, excel·lent. Gràcies. Doncs en Josep diu, pot haver-hi un problema. Els drets dels ciutadans que se'ls comunica els incidents de ciberseguretat i l'alarma social que això pot generar. Moltes vegades es comunica informació als ciutadans, però la informació sobre els efectes del ciberincident no és clara, cosa que genera una alarma social innecessària. Bueno, aquí, Josep, aclarir-te l'obligatorietat de notificar a la víctima. És a dir, la GDPR i el fet de la legislació europea ens porta a que
hem de ser proactius en la notificació. Per què? Perquè ara tu imagina't que, jo us dic, hi ha un portal que es diu IBINPound, en el qual es publiquen les credencials que han sigut compromeses. Sapigueu que hi ha més credencials compromeses, sembla que ara estem en torn als 14.000 milions de credencials compromeses. O sigui, superen amb escreix la ciutadania del món. I ja no dic del món digitalitzat. Vale? Per tant, si tu no ets conscient que la teva credencial ha sigut compromesa, no pots gestionar i renovar aquella credencial. Per tant, és imprescindible traslladar-li a l'usuari el fet de que ha sigut compromès. No? I és el que hem ficat com a exemple, que Spanair o no me'n recordo ara l'empresa, doncs ràpidament va... És que dic Spanair i em sona que aquesta no és, eh? Disculpeu. Però vaja, una empresa de viatges espanyola doncs va comunicar a tota la ciutadania doncs que havia sigut víctima d'aquest atac, no? I ho va fer perquè és obligació. És obligació. No fer-ho, diríem, et qüestiona. I, per tant, les sancions són molt més doloroses, no? I, per tant, doncs, hi ha un concepte d'alarma social, però, clar, si hi ha un incident, no és alarma. L'incident és incident. Aleshores, l'alarma és quan tu no saps si és un incident i generes una mica d'alarma social. Però si l'incident ha esdevingut. Per tant, és molt difícil amagar-lo perquè d'una manera o una altra sortirà a la llum. Sobretot si té afectació immediata. Si a una universitat els alumnes no poden entrar, si en un hospital no pots atendre i has d'enviar la gent a casa, si en un ajuntament no es pot tramitar, si el dia que s'has de demanar una subvenció no la pots tramitar, doncs tot això és molt difícil d'amagar-ho, no? I per tant, doncs aquí és alarma no, però si l'incident ha succeït, hem de ser hàbils a comunicar, no? Quines són les fàbriques de cibercrim del món? Sembla que Rússia seria una potència en matèria de cibercrim. I altres llocs especialment conflictius. Bueno, ens ha passat una cosa amb el tema del cibercrim, que és que els dos entorns més prolífics en l'entorn del cibercrim eren Ucrània i Rússia. I quan s'ha donat la ciberguerra entre ells, doncs ens hem trobat que els dos més dolents ens han fet la guerra entre ells. Vale? Aleshores, sí, Rússia, Ucrània, Xina, Estats Units, són entorns on s'ha demostrat major activitat. També dir que hi ha un cibercrim industrialitzat que genera indústria i que genera cibercrim, no? I que aquests doncs, són capaços de guanyar diners d'una manera on sense capacitats venen les seves, permeten a altres doncs, de beneficiar-se, i ells també. Vale? Ja no fan ciberincidents o diríem artesanals, sinó que permeten a altres, que es diuen affiliates, doncs de reproduir aquells atacs sense capacitats. Si parlem del nostre cibercrim més local, el nostre cibercrim més local és un cibercrim que llegeix els manuals, que coneix les nostres aplicacions, que fa abusos i que, per tant, aconsegueix credencials, entra, agafa informació i és capaç de tramitar, és capaç de modificar els teus estudis, modificar el teu historial penal, modificar coses d'aquestes, i això té un valor. I qui ho compra? Pues ho compren advocats, ho compra la premsa, ho compren particulars, i això pues, els hi dona uns milionets de benefici ràpid. Vale? Per tant, des d'aquestes fàbriques del cibercrim, sapigueu que hi ha una criminalitat local i una criminalitat internacional molt, molt beneficiosa. Vale? Passem a la de l'Anna Saed. Sí. Bueno, diu... Si vam perfilar el contingut de la comunicació en funció de les diferents perfils i necessitats, ciutadania, empreses, usuaris, totalment, totalment. Eh? O sigui, era aquell esquema d'emissor, canal,
no? Emissor, missatge, receptor, canal, no? I, per tant, es va absolutament generar per cada col·lectiu, ja us dic, inclús cap als influencers, es va dosificar en temps i forma els continguts. És el gran aprenentatge, eh? No pots dir, escolta, jo comunico i ja ho païreu, no? Ja us ho fareu. No, no. Nosaltres vam generar píldores de comunicació per cadascú dels públics objectius, no? I la ciutadania, la premsa, i també us dic, les autoritats, doncs vam intentar, inclús com a govern, es va donar doncs, en la comunicació que hi ha cadascú, no? I suposo també que, perdó, que entri un moment, que també vau tenir molt en compte el col·lectiu dels professionals sanitaris del propi clínic, no? El col·lectiu del clínic va ser, en certa manera, podia ser un vector d'atac i una víctima. És a dir, vam considerar absolutament que es podien enviar a professionals de l'entorn sanitari missatges en els quals se'ls digués has de resetejar la teva password per tercera vegada, no? Has de vigilar, ja saps que amb l'incident del clínic hem de ser especial curosos, a partir d'ara, sisplau, la teva informació penja-la aquí, que és a l'entorn segur, o coses d'aquestes. Per tant, es va fer una feina de gestió i conscienciació cap al propi personal. Però al mateix temps, sapigueu que es van filtrar dades de personal del clínic. ¿Vale? Per tant, vam avisar en el personal del clínic que dades sanitàries d'ells, no? Personals, es van veure compromeses. ¿Vale? I per tant, això podia donar peu a que rebessin trucades fent-se passar per bancs o fer-se passant, no per l'entorn del clínic propi, sinó més en una esfera personal. No? I per tant, doncs, vam avisar de que sí, bueno, que no, que dades personals o professionals havien sigut compromeses, no? Per tant, i tant, o sigui, va ser un dels col·lectius amb els que es va fer més reforç, diríem, de perquè vam veure que eren objecte directe de possible victimització, vale? I alhora crec que també eren un canal de comunicació envers els pacients molt potent, no? També per tranquil·litzar o per donar, bueno, un missatge clar de que s'estava treballant amb el tema, no? En el moment, penseu que el clínic, que és que de veritat que va ser per nosaltres un luxe, treballar amb el clínic. El clínic té ja previstes unes jornades de formació a tot el seu entorn. I el que van fer és incloure a tot el nostre equip en les jornades de formació del seu personal. Aquestes jornades no van ser perquè va haver-hi un incident. Les tenen contínuament. ¿Vale? I, per tant, van dir, escolta, Tomàs, sisplau, intervé a les jornades de formació que tenim per poder explicar perquè ells mateixos, com molt bé comenta l'Olinda, doncs siguin un canal nostre de tranquil·litat, de coneixement, no? De que ells mateixos no... A veure, es van recuperar molt ràpidament els incidents, l'activitat, no? És que ara no sé la paraula tècnica de l'entorn sanitari, però hi ha una paraula que vol dir doncs, que es podien tirar endavant certs tipus d'activitat i de seguida es van recuperar. La programació. I que hi havia el codi. Això, codi ictus, codi no sé què. Era codi la paraula, d'acord? Vale. Codi i tal. I això permetia doncs, que, diríem, es normalitzava la recuperació de l'activitat. Clar, si aquella activitat encara no era normal i encara es tenia que fer doncs, més artesanal o tenia alguna dificultat i no tots els codis es van recuperar en el mateix temps, això podia generar doncs, un missatge cap als pacients doncs, de dir, jo què sé, no? No funciona res, ja no sé com treballar, amb això de l'atac ja no sabem on som. Clar, es va treballar molt amb el personal doncs, perquè ells entenguessin les modificacions, el restabliment, no?, de la resiliència del sistema sanitari.
us haig de dir que, en general, a l'entorn públic és molt més resilient que l'entorn digital. És a dir, és molt més fàcil, i ho vam demostrar amb el Covid, però és molt més fàcil que l'administració i els professionals s'adaptin i el que avui feia una tasca d'una manera avui la faci d'una altra, que no en l'entorn digital. Amb això tenim molt a aprendre els que ens dediquem a les tecnologies de digitals, perquè bueno, el servidor públic ens passa la mà per la cara, perquè contínuament s'adapta al seu medi i continua prestant un servei d'altíssima qualitat, no? Aleshores, sí, sí, vam utilitzar i es va alimentar doncs, proactivament en l'empleat públic doncs, per recuperar els serveis, no? Aleshores, després d'ella, has parlat de la normativa, cada cop més exigent per nosaltres i per les empreses. Per les més petites és difícil estar al dia dels nous certificats i sovint són costosos. Això els exclou de les licitacions una mica en contra d'afavorir la contractació pública. Creus que estem preparats tots plegats per incorporar aquestes noves exigències? A veure, en aquí, honestament, és un tema regulatori i la regulació podríem dir en general que arriba tard i malament, vale? Però amb el tema de la ciberseguretat no em puc queixar. I ja us dic que em queixaria, jo em queixo de tot el que toca, eh? Però en aquest cas us haig de dir que això és inevitable. No podem tenir una vida digital saludable si no hi ha una regulació que l'acompanyi. I avui és un tema competitiu. És a dir, no podràs prestar tots els esforços d'inversió que estàs fent amb la teva digitalització com a prestador de serveis si no t'alinees amb la regulació. Sàpigues que quedaràs fora, no participaràs, i és correcte, no participaràs de les licitacions públiques, no podràs formar part, diríem, de l'entorn regulatori europeu. Per tant, com que la regulació europea arriba amb 2 anys de temps, es formalitza, s'ha de fer la transposició i, per tant, en certa manera, donen uns temps d'adequació, no sé, em seria fàcil queixar-me, però no ho faré, perquè, honestament, hem de formar parts tots, cadascú de lo seu, igual que defenso que l'usuari no pot ser responsable de tot, sí que dic que el proveïdor, el superusuari, sí que ha de ser responsable. No pot ser que el que s'ha format, que té els recursos i que guanya els concursos, no sigui la nostra possibilitat més capaç de protegir-nos. Aleshores, l'escenari alternatiu és que no el vull contemplar. Vull dir, no, jo crec que la ciutadania ha d'entendre que la ciberseguretat li serà donada dintre de la funcionalitat de servei públic. No pot ser d'una altra manera. Per tant, em sento confortable amb què farem i fem tot el possible perquè inclús les empreses petites es trobin amb què els operadors, les comunicacions, els desenvolupadors de software estan en unes taules on nosaltres, i ara venim del Mobile World Congress, no? Pues ens hem trobat amb Microsoft, amb Google, ens hem trobat amb Cisco, ens hem trobat amb els grans per dir-los, sisplau, no traslladeu a les pimes, a les empreses, capacitats que no han de tenir elles, que no han de resoldre. Les heu de resoldre vosaltres, no? I aquest és l'entorn governatiu. I si no ens en sortim, pues, ataqueu a l'administració pública i als forts, ataqueu a l'agència. Vale? Per què? Perquè, vull dir, ataqueu, queixeu-vos a l'agència. Per què? Perquè crec que és la nostra funció pública. O sigui, no podem demanar, exigir-li a una empresa que resolgui la ciberguerra si nosaltres no estem gestionant els actors principals globals, no? I els reptes pues, són globals. Per tant, des d'aquest punt de vista, prefereixo assumir la responsabilitat que tenim com a agència que pensar que això ho han de resoldre i dir, no, això entre el ciutadà i les pimes ja s'ho faran. No, no és així. I, per tant, si una pime avui no és competitiva, ell haurà de fer quelcom i el ciutadà haurà de fer quelcom, però se li han de generar, diríem, un entorn favorable per la seva digitalització. Vale? I amb això acabo, em sembla,
les preguntes Sí, que hi han escrites. ja han acabat les preguntes, queden 5 minuts. Hi ha alguna Molt bé. altra cosa que vulguis dir o si no ja faria una mica de resum i acabaríem, crec, just a temps a les 18 hores, que era l'horari previst per No aquesta sé, jo sessió. l'únic que puc afegir és de que sé que m'estic dirigint als bons, vale? Als motivats, vale? Per tant, només demanar-vos que ens ajudeu, que sigueu vosaltres també, doncs, que transmeteu, doncs, la rellevància de la ciberseguretat, que és cosa de tots, no tots amb la mateixa mesura, però ningú ha de quedar fora, no? I que, en certa manera, també us demanaria que moltes de les coses que vosaltres intuïu que com a clients heu de demanar, no us equivoqueu. És a dir, demaneu-les. Perquè això de què és TIC, què és ciber, què és tal, què és compliment, què és privacitat, no és veritat. És a dir, vosaltres sabeu perfectament el que vol dir el repte que teniu de digitalització i no us preocupeu que nosaltres ens hem de coordinar perquè rebeu aquest servei. És a dir, no es pot rebre un servei i espereu que ara el protegirem i espereu que ara el farem compliance i espereu que ara no sé què, no? Sinó que allò que vosaltres creieu que hauríeu de rebre, no us equivoqueu. Seguiu exigint-ho perquè crec que és el que ha de ser i, en el fons, és el que la ciutadania es mereix, no? Per tant, seguim millorant, les capacitats hi són, i, per tant, doncs, no cal que us expliquem les 50 peces que acaben conformant un servei que rebreu, sinó que l'heu de rebre i prou, no? I que nosaltres som els que hem de posar ordre dintre i que quantes més capacitats hi hagin de ciberseguretat en tot l'ecosistema, millor, no? I cadascú en la justa mesura. Moltes gràcies. Crec que si hem arribat a aquesta sessió els motivats, ens sortirem entusiastes, eh? Ens sortim entusiastes per tota aquesta sessió, eh? Que ha sigut, jo crec, super, super inspiradora i ens has obert molts fronts. Jo ja només per cloure voldria assenyalar, has dit molts titulars, eh? Però en assenyalaré alguns a mi els que m'han semblat com més rellevant. Has parlat de la cultura de que els incidents els tindrem, eh? Que ja no és allò de pensar que no passarà, sinó que passarà, que efectivament els passarà i, per tant, hem d'estar preparats. Que la millor inversió, sens dubte, és prevenir i no haver de respondre aquests incidents, però que hi seran. Has parlat també de tots els guanys que suposen tots aquests incidents pels ciberdelinqüents, tot i que això no ho feies per generar vocacions de cibercriminals. Val? Has dit també que quan més ens digitalitzem, més atractius som per als dolents, però que malgrat això la digitalització ens portarà molts beneficis, i que això no ha de ser un aturador de la digitalització, al contrari, que no tenim un problema real de regulació, que la regulació, bueno, doncs, has assenyalat en diverses ocasions que era suficient. I ja per finalitzar, jo crec que un element clau també que has assenyalat és la importància de tenir en compte amb els atacs de ciberseguretat aquests dobles rols, No només tenir en compte els adversaris, contra qui estem lluitant, sinó tenir també molt present les víctimes, que són les que coneixen el context, que són les que coneixen què és el prioritari, què és allò que posa més en perill, etcètera. Jo crec que un element clau és que has assenyalat i que has fet molt èmfasi, és que juntament amb amb fer front als incidents cal incorporar tot aquest àmbit de la comunicació, que ha sigut el gran aprenentatge potser d'aquest incident del clínic. Jo crec que tot el que has parlat de comunicació ens ha donat molta idea i, bueno, doncs tots vàrem viure l'incident del clínic i vàrem veure com es controlava superbé la comunicació i en realitat no es va generar aquesta alarma social que s'hagués pogut generar si la informació hagués sigut obscura o algú hagués sospitat de que no era realment veraç. També has dit, que si no comuniquem nosaltres, altres ho faran, i els altres no ho faran segurament d'una manera veraç.
I per això, el gran aprenentatge de tot això és que cal neutralitzar els paquirrins, actuant proactivament i donant aquesta informació veraç, actualitzada, adequada a cadascun dels públics a la que es dirigeix i de manera molt coordinada amb la víctima dels ciberatacs i amb tots els tècnics que hi participeu i que bueno, amb tot el coneixement expert es poden anar neutralitzant i parant aquests ciberatacs. No sé si vols afegir alguna altra Només, cosa, només Tomàs. una paraula, només una Sí. I molt curta, és la paraula confiança. Confiança, efectivament. Nosaltres parlem de ciberseguretat i l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, quan decideix que això és un tema important, us transmet la confiança de que això és rellevant, no? I això és una miqueta el que també hem de cuidar, no? Que no només ens hem de preocupar de parlar de la ciberseguretat, sinó que hem de transmetre la confiança, perquè protegir a un paranoic mai tindrem prou diners. Vale? Aleshores, hem de fer ciberseguretat, però també hem d'establir i mantenir un entorn confiable amb l'administració, no? I això, doncs, tenim tots aquesta responsabilitat proactiva d'establir entorns de confiança. I no ho dic com algo buit de sentit, sinó molt fonamentat amb la nostra responsabilitat, experiència, excel·lència, no? I per tant, doncs, la ciberseguretat és una part que hi contribueix amb aquesta confiança, no? Però no és l'única. Per tant, doncs, agraïm moltíssim a que l'Escola d'Administració Pública de Catalunya ens hagi permès tenir aquest públic selecte en el qual, doncs, poder-li transmetre això i poder-nos beneficiar de la confiança que inspira l'escola, doncs, respecte a la ciberseguretat. Moltes gràcies i en nom també de l'escola agrair-vos moltíssim a l'Agència de Ciberseguretat, a tu, Tomàs Roy, per comunicar, per transmetre tota aquesta feina que esteu fent i generar aquesta confiança en què estem ben protegits i protegides. Moltes gràcies, Tomàs. Esperem veure't aviat en alguna altra ocasió. I moltes gràcies a tots els assistents i a tots els que heu participat amb les vostres preguntes i heu animat aquest debat tan engrescador. Moltes gràcies. Fins A aviat. vosaltres. Gràcies a tots.